La Llop espera impacient el seu moment i és que ja queda ben poc perquè pugui sortir pels carrers de Vigues amb les seves guspires. Els seus portants, el Ball de Diables, fa molts dies que preparen els dos actes on participen de la Festa Major. D'una banda, la foguera i espectacle de Revetlla de Sant Pere i de l'altra, l'acte sacramental i correfoc de dissabte, Diada de Sant Pere. Pels Diables, la Festa Major de Vigues és un dels moments més importants del seu calendari festiu. Per recuperar una mica, perquè no es perdi el tema de les fogueres, perquè fogueres n'hi ha molt poques ja, i volem reivindicar doncs, el fet de la foguera de Sant Pere, que a més encara és més minoritària que la de Sant Joan. I com que és el patró de Vigues, doncs aquí estem per reivindicar. I respecte a l'any passat, l'espectacle de divendres arriba amb novetats importants. La més rellevant, el canvi d'ubicació de la foguera. Ara serà just darrere del centre cívic al Rieral. I això no és tot. Aquest any sortiran els nens a mitja actuació, sortiran a la colla infantil que fan malabars amb carioques de llum. La foguera s'encendrà a les 10 del vespre i amb ella tota la tradició al voltant del foc d'arrels ancestrals. A més, també ho tenen tot preparat per l'acte sacramental i correfoc. Entenem que sí, que vindrà gent, sí. De fet, el correfoc i l'acte sacramental, aquest any l'hem ajuntat, hi havia anys que ho fèiem per separat i llavors sí que coincidia amb el cap de setmana. I llavors el dia 28, caigui com caigui, sí que fem l'encesa de la foguera. L'acte sacramental serà una bona oportunitat de veure teatralitzada i en foc la llegenda de la colla dels Diables i els seus versots més punyents. Un cop acabin serà el torn del correfoc que tornarà a empaitar grans i petits pels carrers de la vila. I després serà la Lloba l'encarregada de tancar una diada ben infernal.